gràcies per acompanyar-nos en esta roda de premsa on us volem presentar una iniciativa que ja us vam avançar durant l'estiu, que estem portant a terme amb la col·laboració de la Cambra de Comerç de Tortosa i la Federació Tortosa Més, a qui vull agrair la seva presència, però especialment la seva col·laboració, perquè sense ells no ho podríem tirar endavant. Per tant, m'acompanyen avui el president de la Cambra de Comerç de Tortosa, Francisco Faixes, i la presidenta de la Federació de Tortosa Més, Federació de Comerç i Serveis, Maria José Ferrer. L'objectiu d'esta campanya, que és el que us presentem avui, és la campanya Bons Tortosa, són uns bons descompte que us vam anunciar i que ara ja estem a punt d'implementar i que suposarà una reactivació, i aquest és l'objectiu del comerç de la ciutat, després de passar una època molt complexa, com sabeu, que ha estat la pandèmia, on un dels sectors que més ha estat afectat pels diferents tancaments, per la situació econòmica que ha generat la pandèmia, ha estat el comerç a tots els municipis del nostre país. Amb això, ja al seu moment, vam voler portar a terme dues línies d'ajuda al llarg de l'any, que van estar 400 euros la primera línia d'ajudes i la segona també 400 euros per a aquells establiments que van estar obligats a tancar, però volíem anar més enllà i de manera que també poguéssim directament abocar-hi uns recursos al comerç i que això es veiés també i que ho notés també al comerç local d'una forma molt directa. Amb això vam disposar una partida de 400.000 euros que suposarà un impacte econòmic de més de 1.200.000 euros, perquè a banda de poder tindre aquests descomptes has de tindre unes compres superiors als descomptes que tu tindràs i per tant suposarà que en un mes tindrem una injecció de 1.200.000 euros al comerç local de Tortosa. Això ho aplicarem del dia 1 d'octubre fins al dia 31, és a dir, al llarg de tot el mes d'octubre, i a partir del dia 1 d'octubre podràs descarregar-te estos bons a la pàgina web bons.tortosa.cat. I amb aquesta pàgina web et podràs descarregar un màxim de 4 vals de descompte, cada un d'ells per 5 euros. La compra mínima són 15 euros i a partir d'aquí els podràs utilitzar amb diferents establiments o els podràs utilitzar els 4 en un mateix establiment, i si els destines tots a un mateix establiment, per tant destines els 20 euros de descompte, hauràs de fer una compra de 60 euros. Per tant, són vals de descompte que al comerç local no li afectarà perquè ho veuran també compensat, evidentment, per part nostra a través de la Cambra de Comerç. Amb això, el que portem a terme durant el mes de setembre, i ara també ho explicarà el president de la Cambra, és que els comerços de la ciutat estiguen adherits. Per això també s'han de poder apuntar en aquesta mateixa pàgina web. Avui comencem diferents jornades de formació. Esta tarda fem la primera jornada de formació amb els comerciants. És molt fàcil per a poder-se-ho descarregar cadascú, simplement ho descarregues i per tant a partir d'aquí no cal que sigues de Tortosa, pot ser gent de fora també que vingui a comprar al comerç de la nostra ciutat, però sí que han de ser, evidentment, comerços establerts aquí a la nostra ciutat i, per tant, a partir d'aquí ja es poden adherir i després, a partir del dia 1, ja et podràs descarregar estos bons. Per tant, l'objectiu és que el màxim de comerços locals es puguen adherir, per a ells no té cap tipus de cost, al contrari, jo crec que és un benefici perquè la gent consumirà més dels descomptes que té establert com a tal, i el que volem com a Ajuntament és poder ajudar a la reactivació de l'economia local i, per tant, que els comerços de la nostra ciutat tiriguin endavant, més enllà de diferents campanyes que també estem treballant amb la Cambra i amb la Federació de Comerç d'aquest últim trimestre, que ja us anirem avançant, per tal de poder reactivar i que la nostra ciutat sigui una ciutat de referència en l'àmbit del comerç, tot i les dificultats que, com sabeu, està patint el comerç per les circumstàncies més enllà de la pandèmia i pel model de comerç que ha canviat en els últims anys. Hola, bon dia. Primer, alcaldessa Meritxell, moltes gràcies per convidar-me, Maria José. Volia explicar una mica, primer, donar les gràcies a l'Ajuntament perquè realment és molt important en aquests moments que tot el comerç i la indústria ha patit una greu crisi econòmica per la Covid. Ara, en aquest moment, hem de buscar la sortida i hem de buscar els actes per poder fer una reactivació econòmica. I això és un gran acte. És un gran acte perquè són molts de diners, són 400.000 euros, però realment als establiments locals representarà 1.200.000 euros, i després perquè ajudarà també
farà vindre molta més gent a la ciutat i també voldria explicar que això ha sigut un augment de consum a altres ciutats de Catalunya que han començat a fer aquest acte i ha sigut un augment d'un 25% de les seues vendes. Per tant, agrair una vegada més perquè el comerç de Tortosa ho necessita i també dir que aquí es pot descarregar, aquest bono es pot descarregar tothom de Catalunya o d'Espanya i se pot descarregar, però només es pot gastar a Tortosa, al comerç de Tortosa, això és molt clar. Després dic animar als comerços de Tortosa, ja tenim més de 100 empreses inscrites, però el nostre objectiu és aconseguir-ne 300 i després també dir que animar altres municipis de les Terres de l'Ebre a fer aquesta actuació perquè estic convençut que no serà la primera i serà el començament per ajudar a moltes empreses i molts de comerços del nostre territori. Bon dia, gràcies alcaldessa, Càmera Cisco, Càmera de Comerç. A veure, principalment estem aquí per part de la federació, perquè pensem que és una iniciativa boníssima, ha sigut una cosa de molt bona idea i pensem que serà una iniciativa molt important i és una iniciativa que repercuteix a tot el comerç, que això, com ha dit l'alcaldessa i Cisco, és un moment que estem passant difícil, però en iniciatives així, i això és el que necessitem, coses aquestes per a activar tot el nostre comerç i tota la nostra economia. I després també repercuteix moltíssim en la dinàmica que hi ha a la ciutat, això pot portar molt de dinamisme, com ha dit Cisco i l'alcaldessa, això se pot descarregar no només a Tortosa, sinó que a tot el territori, per supost, fora del nostre territori també, però nosaltres lluitem molt pel nostre territori, per la nostra ciutat, doncs pensem que és una iniciativa molt bona. Només per part de la federació convidem a tota la gent a que es faci aquesta campanya li tingui molt de carinyo i que l'emprenguen moltes ganes i per qualsevol cosa i informació, tant per part de l'Ajuntament com per la Càmera de Comerç com per la part de la Federació, estem oberts a tota la informació que faci falta per a que a partir del dia 1 d'octubre la gent se descarregui tots aquests bons i vegi la campanya el millor possible. Només comerç o el sector de restauració també? Sí, comerç, restauració, serveis, tot. L'únic límit que hem establert és que tinguin un mínim d'un màxim de 80 treballadors, és a dir, més d'empreses que tenen més, comerços que tenen més de 80 treballadors, i estem parlant de franquícies que no tenen propietaris locals, no podrien adherir-se. És l'únic límit que hi ha. La resta, tots els comerços de la ciutat, de serveis, de restauració, es poden adherir. Quina era una mica la situació Si vols, comerç? sí. No, ja, no? Va, Una mica també del canvi de model, els efectes del coronavirus, quina és una mica la radiografia? La radiografia és que està superben feta, és el que parlem, vull dir, la pandèmia va marcar uns eixos que ens hem tingut que tots acomodar a les normes que ens han posat i després, sobretot, el canvi de model que abans d'arribar al Covid ja ho estàvem patint. Més que patint, ens estava passant, no és patint, vull dir, és que ens tenim que fer, que ha d'aprendre a viure en això, vull dir, el canvi de model existeix, està anant i el que hem de fer és obrir-nos a aquests canvis de model. I una altra cosa que no hem dit és que tots els comerços adherits, que hi estaran tots, els comerços tindran una pegatina. No, digues-ho. Una pegatina, una pegatina que tindrem a tots els comerços, als escaparates, a les portes d'entrada i tot, que la gent tindrà molt fàcil saber on pot bescanviar aquests vals de compra. I si tu descarregues el mòbil i ja està? Sí, tu t'ho descarregaràs i tindràs. No, el que passa és que hem dit que per tal de poder... Canvio? Sí. Tots els comerços de la ciutat adherits tindran un adhesiu que ara els mitjans que sou gràfics us ensenyarem dintre d'un comerç, exactament el comerç de la presidenta, quin és el model, com se veurà exactament acreditat que aquell comerç està adherit.
i ara me demanàveu com se... No, perdó, podrà i a banda d'això, és a dir, a banda d'això, i per tal de poder ajudar amb aquella gent que tingui més dificultats a l'hora de poder-s'ho descarregar, establirem diferents punts a nivell de ciutat i a la Cambra de Comerç per tal de que la gent pugui anar a que els ajudin i s'ho puguen descarregar en paper. Però en principi és molt fàcil, ja veureu, i per tant esperem que això sigui el mínim, però sí que posarem a disposició d'aquella gent potser més gran que tingui dificultats i que pugui també descarregar-se o que els ajudin a descarregar-se en paper. Jo voldria explicar que estos diners que ha de tornar l'Ajuntament, que els tornarà a través de la Cambra de Comerç, i la Cambra de Comerç es compromet a tornar-los a les 24 hores d'una vegada l'han presentat. I perquè els botiguers estiguin tranquils, perquè aquests diners els rebran immediatament.